La prescripció infermera és indicar un producte sanitari al pacient per poder portar un tractament adequat. La prescripció nosaltres jo considero que és molt important, per exemple, en un pacient crònic, no? De poder arribar a portar absolutament tot el que correspon a un pacient crònic. En tema cures, clar, fa molts anys que prescrivim, però no teníem un reconeixement legal. Nosaltres indicàvem, no?, unes gasses, un apòsit, una pomada, no?, el que creguéssim convenient, però sempre ens havíem de recolzar, no?, amb el nostre, el col·lectiu metge, no?, per validar aquests productes. Ara què passa? Doncs ens ve un pacient a la consulta que li hem de fer un seguiment d'una cura i podem fer d'inici a fi. Podem treballar nosaltres tot el que correspon a la cura i, clar, per a infermeria és un pas molt important. Sobretot el que guanyarem serà amb l'atenció a les persones, amb l'atenció als nostres clients. En definitiva, si fem un ús més eficaç del nostre temps i un ús més eficaç també dels nostres recursos, qui s'ho beneficiat sempre és el pacient. De manera que jo crec que el principal beneficiat serà el pacient. Nosaltres com a infermeres, home, doncs també, perquè en la mida o en la mesura en què aquesta competència prescriptora ens fa visualitzar davant la població com a professionals més ben preparats i més resolutius, doncs també ens beneficia. Vam fer una reunió de tot l'equip assistencial per parlar-ne i cadascú va dir una mica el que li semblava. I els metges, el que recordo que van comentar més és que per ells el fet de validar cada cop una de les receptes que els hi proposaven, receptes o altres actuacions, els hi suposava una interrupció més amb el seu dia a dia. I realment els metges agraeixen i molt el fet de disminuir, com sigui, el número d'interrupcions que pateixen en les consultes, perquè per ells i per tots, cada interrupció, en definitiva, el que fa és incrementar el risc d'equivocar-te, el risc, en definitiva, amb la seguretat del pacient que estàs atenent. A veure, per nosaltres jo penso que és un guany, perquè l'atenció primària es basa molt en l'equip metge-infermera, no? I llavors el fet que la infermera, per exemple, quan està fent una cura, pugui acabar tot l'acte que està fent, des de fer la cura a prescriure el material per la cura que necessitarà més endavant, que el malalt pogués fer a casa, és molt més fàcil. Abans la infermera havia d'introduir l'ordinador, aquest malalt, perquè el veiés el metge, mirar que el metge ho veiés en aquell moment, que li signés la recepta i llavors tirar el malalt. Amb això agilitzem molt, vull dir, perquè la infermera comença i acaba un acte. En principi, el que poden prescriure elles, sobretot tot el que va referent a cures, que són unes coses que bàsicament en saben, a més, molt més elles que nosaltres. Tot el que són bolquers, que també tot això mou un gran número de prescripcions, penseu tota la gent gran, tota la gent incontinent, tot això és el gran gruix que jo penso que és el que ens traurà més feina. Llavors hi ha altres medicacions que segueixen siguent de prescripció per part del metge, que jo crec que algunes poder passaran en protocols a formar part de la seva prescripció, però llavors hi ha unes quantes que lògicament seran sempre de prescripció mèdica. La limitació és que no podem prescriure productes sanitaris que estan subjectes a la prescripció del metge, no? Nosaltres no podem prescriure antibiòtics, no podem prescriure productes que necessitin la prescripció del metge. Considero que agilitzen molt la feina, que l'infermera té molta llibertat, té molta més autonomia. No estem envaint competències dels professionals mèdics, dels nostres companys metges, sinó que estem desenvolupant la nostra tasca que ja fa molts anys que fèiem fins ara. El que passa, que és el que he comentat, no? Doncs que ens cobreix una llei i que és un reconeixement a la feina que ja fèiem.